A Ciutadella hi ha tants desnonaments de lloguer com habitatges per llogar a la plataforma Airbnb, segons un estudi de l'Institut Menorquí d'Estudis. Per barris, Sant Andreu i Calablanca són les que tenen el nombre més elevat d'habitatges turístics, en total 246, això són 2 de cada 10 habitatges residencials. Però les urbanitzacions del nord, amb només 95, són les que tenen la densitat més elevada, n'hi ha 6 per cada 10. Pel que fa al centre històric, una de cada 10 cases és d'Airbnb. A Menorca, diguem, la valoració patrimonial, arquitectònica, històrica, etc., està sobretot concentrada a l'antiga capital. I d'aquí se'n deriva, per tant, un dels efectes que no són tan desitjats com el de la valorització, no? que és clar, la puja de preus. També hi ha una relació entre el lloguer turístic i l'encariment del mercat immobiliari. Quant al preu dels habitatges de compra, Ciutadella és el municipi més car. Per barris, les urbanitzacions Sant Andreu i Calablanca són les que tenen el preu més elevat, seguit de les urbanitzacions del nord. Però el barri més car de tot Menorca és el Moll de Llevant del port de Mahó. A Mahó podem dir que, tot i que s'apunten alguns símptomes de gentrificació, no s'observen indicadors encara de gentrificació turística. El Consell vol fer una passa més i conèixer també el nombre de desnonaments invisibles, aquells que no arriben a un procés judicial. Tot i que la xifra sol igualar la dels visibles, s'ha demanat col·laboració a l'IBAVI per fer un estudi a partir de les fiances dels lloguers.